sóc pas nou a l'ofici. Fa més de 50 anys que carretejo morts amunt, jo. Ja hi tinc la pell morta. M'enric jo dels morts. Però hi ha morts i morts. Només passa un cop a la vida això de dur a enterrar la mestressa. No donar gaire feina a la dona. Ahir? No, abans d'ahir encara havia baixat a les quadres. A la matinada es despertà amb un costat enrampat i la cara entregirada. Un cop de sangs. Ja. La mestressa té, vull dir, tenia massa gent. Anava cap a tot. I ara la tinc aquí estirada. Ai, groga. I amb aquella cara enrabenada de quan el noi m'ha dit: Adol, la vols veure? I ja no és d'aquest món la mestressa. Ni d'aquest ni de cap altre. Això ho sé pla segur, que sóc federal de tota la vida i de llana al clatell en duc poca. Els altres morts. Va per ells. Que fins m'agrada traginar-los cap amunt, cap al cementiri. Sobretot si el temps és fi com avui i no hi ha pressa. Res no em fa més peça que posar-me la bata i la gorra amb els galons, veient com tots grans i xics, rics i pobres, es treuen el barret amb respecte. Ah! Amb respecte, com si jo també els em fes de respecte. Ah! Ai. Però això d'enterrar la mestressa, mala cosa, mala cosa. Som a terra com el nítxol a la tomba. Però diu que allà al cel hi portarem el feix de les nostres obres. Ja m'agradarà veure això de les obres al cel. Obres. Quines obres hi portaran els pobres? Allà els vull veure. La gent amb les mans buides o fa goig en lloc. No serà fàcil dir com fan alguns. Ja ens veurem a l'altre món. Bé, sí que ens veurem. I què? Jo? En Josep Jaurés. Podré dir sense mentida que més d'un centenar d'obrers escampats per les meves pedreres, obres i carreteres mengen el pa que jo els dono. Els guanys. Els guanys són per bé, només faltaria. Alguns s'esbaloten i se'n fan creus perquè diuen que tots són iguals. Tots són iguals. Quines bestieses. El meu desig. Tenir una tomba entre la sepultura de les famílies velles del mar. Comptar entre les més poderoses del poble. Perquè i sap on paren els ossos dels avis. Han estat soterrats sota una creu de fusta i després llançats a l'oceana. Els pares ja han comptat un nítxol de propietat. Són els amos de les seves pròpies cendres. Però no n'hi ha prou. Ens cal un panteó. Algun dia portaré els pares un gran panteó que s'alçarà al cim del cementiri, el lloc més alt, entre els vells navegants, els bisbes, els indians, els negrers, els homes de sabre i els fabricants. Família Jaurés. Per què no? Nom gravat damunt la pedra. Família Jaurés. No sona pas malament. Domine comendamus anima in famuli tui, defuntus seculum tibi vivat, et quae per fragilitatem humana conversationis peccata commissit. Tua venia misericordissima pietatis absterget. Per Christum Dominum nostrum. Amen.
Ha arribat l'hora, senyor Dodge, es queden amb bestia aquest foc. Vol dir, senyor alcalde? Ara és el moment, home, vostè té manetes. I perquè tinc manetes he d'acostar-me a aquesta mulaguita d'en Jaurés, que és tot potes, i he de vencir-la? Ah, de què serveixen les manetes amb un bestia així? En sigo una guitza de les seves? Ah, però no cal amoïnar-se. En Dodres la rebrà, que per això és el secretari. Senyor Dodres, vostè és una cosa de crostes. I el senyor Jaurés, el mereix una mica, després me'l passa i molt serà. I entre tots dos no el fem rendir. Senyor alcalde, en Jaurés és una espurna que no vol sentir parlar de projectes arriscats. Fa 6 mesos que li anem al darrere i que ell ens engega el bot avant. Però som-hi. Sí, som-hi, som-hi. Que el cementiri comença a estar desert. Sí. Vosaltres m'ajudarem a anar més amunt. Més amunt encara. Us tinc al costat. Treballo per algú. Vosaltres podria arribar molt lluny. Tu, el gran, al meu costat. Ajudant-me, també com ho fas, treballant. I tu, si no em dones més mal de cap i si no surten més entrebancs, podria ser advocat d'aquí un parell d'anys. Advocat? Un senyor. Un home que no treballa amb les mans. Tot és qüestió de plomes i de papers, de firmes i de coll i corbata. Haurem de visar el marbrista perquè posi el nom de la mare. Serà tot provisional. Un dia portaré els pares una gran tomba en figura de marbre que se la sal al cim del cementiri. El lloc més alt, perquè vegin que ells han arribat. Família Jaurés, un nom de pedra picada, un nom per sempre. Algun dia, quan la feina fluixi. Senyor Jaurés, que em permet? Em rebenta aquesta fura vestida amb un coll fora i amb aire de no trepetxador que vol aquest frau, mare. Senyor Jaurés, li acompanyo el sentiment. Gràcies, gràcies. És terrible perdre una mare com la seva. O el millor que la teva, que Déu la tingui un punt. Resignació, senyor Jaurés, resignació. Acabem d'enterrar una santa dona. Com deien els antics, debemur morti nos nostraque, que és com si diguéssim, tots estem destinats a la mort, nosaltres i tot el que tenim. Vostè està molt carregat de llatinades. Sí, senyor Jaurés, ningú no li pot dir mal profit li faci. Tot s'ho ha guanyat a pols vostè, per això té el poble al cap dels dits. Ja vist el dol, no hi faltava ningú. Hi havia gent, i triat, escolta'm. Ei, jo només en recordo un de semblant. Quan va morir la filla petita de l'alcalde i una noia jove, ja se sap. Tota la gent s'hi aboca. Però avui la seva mare ha estat acompanyada per tot el poble. Una gran manifestació de dol. Hem de ser forts, senyor Jaurés. Senyor Jaurés, sàpiga que jo i en mi tot el poble ha sentit aquesta pèrdua com a pròpia. Gràcies, senyor Massana, gràcies. És bonica la nostra vila, no troben? Hi som. Home, des d'aquí i mitja dos fosques, no està malament. Mirin, el Mareny és com les dones de certa edat. La distància i la poca llum l'afavoreixen. Sí, en Franç, home, el nostre poble és lleig. Com se'ls veu córrer fent-lo allà res. Un poble ofegat entre muntanyes, al mig d'una vall estreta i mal orientada i a banda d'una riera sorrenca. Vostès creuen que és tota una pensada? Senyor Jaurés, vostè ja sap que la nostra vila va ser en els seus orígens un simple barri de pescadors, un establiment provisional del Montreny situat a 5 quilòmetres lluny del mar. Les incursions dels pirates no permetien viure a prop de l'aigua. Ja ho veu, senyor Jaurés, la gent que remena llibres estan tots tallats pel mateix patró. Com et poden explicar d'un bé o mal, la seva causa històrica. No es diu així, senyor Dodres? Sí. Doncs ja ho donen tot per bo. Així ho hem trobat i així ho deixarem. No sé, senyor So, jo també la fullejada, la nostra història. Més ben dit, la fullejada per mi el senyor Dodres, que devia ser el mateix. El senyor Massana, el nostre excel·lent alcalde, pot fer broma. Però a mi m'emociona pensar en l'origen del Mareny. Sembla que la vegi aquella corrua d'homes cada dia. Bé. Si de 4 barraques enmig d'un areny se'n pot dir un poble, passem-hi. Però sort que de tant en tant venia una forta rierada i enviava totes aquelles barraques i la seva porqueria al mar. Però sí, el que és clar és que aquells homes eren més tossuts que les rierades. Bé, que no se m'entengui malament, eh? Jo no vull pas dir que la nostra riera no pugui ser una cosa bona. Fins i tot li diré, senyor Jaurés, que tinc en estudi un projecte per desviar-la i convertir-la en una veritable rambla. Veig que el senyor Dodres somriu. Somric,
perquè sospito que valdria més diners desviar la riera que traslladar el poble en pes. Sí, home, i vostè, senyor Jaurés, que pot dominar amb una bona base, què en pensa? Jo, pobre de mi, sóc un empresari modest, no sabria què opinar. No tant modest, no. Vostè obre carreteres, construeix ponts, empedra carrers a Barcelona. Ai, per no parlar de les cases que fa i que després ven pel seu compte. No tan modest, no, senyor Jaurés. A veure, quantes pedreres té en aquest moment? Les pedreres només són útils a prop de l'obra. I pel que vostè vol dir, només en tinc una, a la Can Soleil, que queda a prop del Marell. El senyor alcalde té part de roba el que deia ara fa un moment. El nostre poble viu ofegat entre muntanyes. És pobre. Gairebé no té perspectives. Per això jo sempre he pensat que la seva única sortida, gairebé diria escapatòria, és el mar. La història es repeteix, el nostre camí és la mar, com el segle passat. Ja ho veu, senyor Jaurés, ja som el segle passat. Per aquest camí arribarem en el temps en què les bèsties parlaven, o potser en el temps de la nostra famosa escola nàutica, o de la nostra gran flota de balers. Ja va, embolica que fa fort. Ai, senyor, i per què ara parlant dels nostres bisbes? Senyor Dotres, quan es vol que n'hi posi dos, tres, mitja dotzena, n'hi faré un bon pes. Ai, senyors, tot això està molt bé. Però el nostre veritable problema ara és el port de refugi. Ja ara ja ho veig a venir, ara em preguntarà. Es decideix el nostre empresari, senyor Jaurés? Es decideix ser el constructor del port del Marell, senyor Jaurés. Podem comptar amb la seva col·laboració? Pensi que en cas afirmatiu tindrà el suport de tot el poble. Aquí no estem bé per parlar de coses així. Si volen, podem anar a casa meva. És aquí dues passes. Molt bé. Som-hi. Qui ha parlat de ruïna? La situació no és tan dolenta. T'he demanat que no compris més vestits aquesta temporada. Et vaig negar el meu collaret de perles. M'heu posat el teu viatge a París. No et capfiquis. Deixa'm els mals de cap de mi. No cal que et disculpi, Jaume. Jo no t'he preguntat a qui ha regalat aquestes joies, aquests vestits o aquesta roba interior. No en tinc cap mena de necessitat. Que no t'estranyes si dic que tant me fa. Sobressin els diners, t'asseguro que et deixaria en pau. No m'interessen els teus embolics. El que em preocupa és el desastre econòmic que es veu a venir. Pagar els comptes de seguit. Només ho fan els rics de nou, els desgraciats que no tenen un ral. Els deutes són el privilegi de la classe distingida. Mira, els negocis tenen alts i baixos. No passem per un bon moment. Però la situació no té cap importància. Compte un crèdit. Comprendràs que... comprenc, és que no has nascut per comerciar. El teu pare en casar-nos va dir unes quantes coses que no hauré oblidat mai. A dins Jaume només hauria de tenir una preocupació. Viure de renta, conservar el que jo us deixaré i no embolicar-se amb negocis. El resultat de les teves tardes i nits a l'equestre està a la vista. En Durell i en Planes han vingut a veure. Què t'han dit? No m'han dit gaire gran cosa. Només m'han ensenyat una pila de pagarés. Una pila de pagarés on tu, amb quatre gargots, però amb una signatura molt clara, reconeixes deure 5, 10 o 15 mil pessetes. Deutes de joc van dir-me. Deutes d'honor, com en dieu ja. No n'has de fer res, els diners són meus. No, estàs en honor. Els diners eren teus, sí, exclusivament teus abans de casar-te. Però ara, almenys moralment, els diners de què parlem són teus i meus. Quan una es casa per... Què passa quan una dona es casa per diners? Quan una dona es casa per diners, almenys que pots fer és defensar-los. Per ella i pel seu marit també. Vos que no es pensen mai què seria de nosaltres sense diners. Especialment què seria de tu. Digues, què seria de tu? Sóc un inútil. Angelina, juro. Què puc fer? No cal que faci res. Tu deixa'm fer-hi. Però Angelina, tu saps que l'oncle Damià... Sí, ho sé, ho sé. L'oncle Damià t'ho deixa tot a tu. Amb aquesta serà la tercera gran herència que t'haurà vingut a les mans. I t'asseguro que en compto. Aquesta vegada hi compto tant que vull ser jo qui decideixi. Qui s'esforci perquè almenys aquesta vegada no se'ns fongui sense saber com. La decisió de deixar Barcelona i venir a viure aquí i retirar-me al Marell, no creguis que no m'hagi costat, no. Ho confesso. Em sento de tota amargada. I ara, pare, estalvia't aquestes llàgrimes perquè ja les passades massa com a mi. Sisplau. Thank you.
teves llàgrimes. Aquelles fàcils llàgrimes que abans tant em commovien han produït al llarg dels anys una fredor total. Un plàstic absurd. Sopa d'arròs i fideus, tot covat. Avui que els nois són a casa, jo em pensava que soparíem aviat quan tornessin del cementiri i que aniríem al llit d'hora. En Jaurès deu tenir feina. Feina? Feina avui, amb la mare morta. Quan la meva mare, que el seu Cindy, va morir, no vaig alçar ni una palla de terra. I sóc una trista minyona, jo. Ai, Tereseta, em poses nerviosa. Vine aquí, seu. Resarem un pare nostre per la difunta. Tot covat. Seu! Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre sant nom. Vingui amb nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat. Quan els nois eren petits, l'Antoni i l'Enric sempre em demanaven de mirar pel foradet. L'ou, el didal, i el canonet. En Jaurès m'ho va portar una vegada de Sant Hilari quan hi va anar. No sé pas què hi devia anar a fer Sant Hilari, ni amb qui hi devia anar. Coses d'homes, segurament. Maria, mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Senyora, s'està dormint? No pot més. Dos dies que no par. Vetllar-la, vestir-la, una filla no hauria fet més. Per què no se'n va al llit aviat? Aquests trasbalsos no són bons. S'afecta massa, ni que li fos mare. Després s'ho trobarà. Ha sentit la porta del carrer. En Jo deixes aquí, vés. Posa la sopa a taula. Avisa els nois. Mengem sopa, baixaré un quart després. Noi, estàs carregant de punyetes. Què t'has cregut? Però cuentes que també anava per mi. Vaig al soroll que em dóna la gana. Potser sí que m'agrada que m'ensenyaràs a menjar sopes, tu. Si apreneu a la universitat, a faltar els pares? L'Antoni, que un estudiant, no té tantes pretensions. Penca, m'ajuda i calla. Avui no vull baralles i discussions. Faré una tomba. Més endavant li faré la millor tomba del poble. Se la veig. Cap damunt del cementiri. Hi havia gaire gent a l'enterrament? No hi faltava ningú. I no cal tota cap ara. Clar, tothom ho comentava. Sí, hem estat plegats fins ara. Fins ara? I de què n'està parlant, si es pot saber? Em fan proposicions. Espero que seran honestes. Vols fer el favor de callar, tu? Es tracta del que m'havia explicat.
Sí, però no són proposicions concretes. Eren frescos que enamoraven i surten de la paella. I així, doncs què? Es decideix encarregar-se del port? De quin port es tracta? Ui, de quin vol que es tracti? Del port de refugi del Marell? Han d'altres ja passant, amb bon parell aquells dos. Però n'han fet pas pocs de passos per convèncer. I tantes paraules, frases. És que no sóc jo que em convé fer el port de refugi? Seria l'empresari més fort de la costa. Així que aquest era el gran secret. He sentit que les condicions no són gaire bones. El port de refugi. Tota la vida que en sento parlar d'aquest famós port. És com la cançó de l'enfadós. I es pot saber on has sentit a dir que les condicions no són gaire bones, tu? El cafè. Així doncs deus tenir una informació molt bona. Perdoni, no recordava que vostè el telefona cada tarda al ministre. Voleu callar i deixar explicar al vostre pare? Traseta, mira, hem de parlar, resta'n a la cuina. No s'enfadi, no s'enfadi, que jo no tinc pas la culpa si això no porta la fotisme. A la plaça, si ho vols saber, tothom diu que el port no es farà mai. I que, si es fa, qui el faci s'hi enganxarà els dits. Perquè ho sap, tu no t'hi fiquis. Tu calla aquí a la cuina. Si no escoltessis darrere les portes, això no et passaria. Agafa una poma. Ja se la pot confitar, la poma. Aquesta dona em fa una massa. Un dia se m'acabarà la paciència i la fotré a la porta. Mira el que diguin els que feu a la plaça quatre desvegats no em farà tirar. Vinc a agradèixer el que van espantar. Les condicions són una mica amargues, sí. I què? Però és una breu durada i que deixarà diners a la llarga. La qüestió és que no ens premien el port als altres pobles. I aquest port el faré jo, i ningú més que jo. Per això us en parlo. Per això vull el vostre pare. Amb aquesta obra m'hi jugo tot el que tinc, tot el que és meu i el que un dia serà vostre. I bé, què hi havia? Jo per mi fet, ja ho saps, tu mana i endavant. Les dones no hi entenem, però si tu creus que hem d'anar més bé... I tu què hi dius? Jo? Això són coses seves i de l'Antoni. No, són coses de tots. No vull que si el port no va prou bé em pugueu dir que jo vaig tirar pel dret. El plec de condicions no és gaire gras, encara que sembla que després del primer tram les condicions seran més bones. Necessitaré una fiança forta. El pitjor és que vaig fluix de diners i hauré d'hipotecar. Jo no acceptaria. Un port és massa per vostè. Hem anat a casa del senyor Dotres. M'han ensenyat les condicions. L'alcalde s'ha ofert amb tot i per tot. Jo crec que sí que surt l'obra. Una mica justa, però surt. Quin parell. El senyor Massana i el senyor Dotres. Avui gairebé m'han convençut, eh? I això ja sabeu que no puc veure ni sofrir aquesta pura d'en Dotres. Doncs la simpatia deu ser mútua. Per què ho dius, això? Ja ho sap vostè perquè ho dic. Posis a la seva pell. L'àvia li va comprar les cases i les vinyes per 4 rals. Va ser una misèria, una expoliació. Què? L'àvia va comprar les cases i les vinyes pel preu que ell va demanar. Porc! Més que porc! Te'n dones vergonya per la teva àvia encara calenta? Una expoliació! Res, Enric! Em matareu! En el meu estat! Si la teva mare perd el fill, et mato. No ho va tirar. Però què ha volgut dir l'ara? El pare ha dit que si la mare perd el fill. Però quin fill? La mare està embarassada a la seva edat? Quin fàstic. I tu ho sabies? No parlis així dels pares. Veig que ho trobes molt natural. La mare té prou de 50 anys i el pare va pels 60. Del pare no m'estranya. Però de la mare? Del senyor Jaurés ja se'n podia esperar una facècia com aquesta. El pare pot fer un port, una carretera i per què no? Un fill s'hi dirà la gana. Però tens raó. En aquesta casa més val no parlar de res. El senyor Jaurés és perfecte, tot ho fa bé. Però Enric... Deixa'm estar, Antoni. Estic fart de tot. Però què tens? Ganes de vomitar.
Estimada Anna, ja ha arribat aquell dia que t'anunciava com a proper en les meves darreres cartes. Ja sóc el Marell. Acabades les obres de restauració i de modernització a la vella casa dels Pasqual, acabem d'instal·lar-nos. A la meva edat, veure'm obligada a viure al Marell no és gaire satisfactori. Al contrari, aquí no podré tordir-me, anar a ballar, fer una escapadeta a l'estranger o sentir-me afalagada pels compliments dels amics del meu marit. Et confesso que m'esglaia pensant el dia que seré això, una dona passada, sense atractiva. Però ara me n'adono que el menys greu va ser la decisió de retirar-me. Els maldecaps venen ara. Quan jo et deia ens retirem al Marell, semblava que el més difícil ja estava fet. Però ara me n'adono que el verb retirar-se és un verb molt difícil de conjugar. El primer entrebanc seriós ha estat la reacció d'en Jaume. Cap rebel·lió, cap protesta, només desànim. Es passa els dies assegut al sofà sense obrir un llibre ni parlar-me. Només mira el fum dels cigarrets que encén l'un darrere l'altre com absent. Me n'he adonat que ha estat una equivocació forçar-lo a un canvi tan brusc i sobtat de vida. Clareja, amb la mandra que fa llevar-se d'aquest temps. Tota la nit preocupat pel temporal i pels desperfectes que haurà causat a la via de les barbetes. Tota la nit esperant que es fes clar per llevar-se i ara aquesta son ingovernable. Bon dia. Aquests aviciaments no anirem enlloc. Amb quina autoritat puc parar que els altres siguin drets si em mantenessin? Hem fet a bona tu i a la nostra edat. En fi, ja no hi ha remei. No és que sigui cap vergonya fer un fill als 58 anys, no, però destrota els interessos. Ho tenia tot pensat a base d'una dona i dos fills. 100.000 duros per cap i la dona usufructuària. Però ara un altre fill. Amb aquest no hi comptava, francament. 100.000 de dos més. Acabat el port i netejades totes les hipoteques, em coneixeran a tota la costa. Seré l'home del port. Quin fàstic de temps, Malinci. I tu què? Com et trobes? Jo bé. L'Enric ha tornat tard aquesta nit, també, eh? Bé, s'ha de distreure un xic. Distreure? Però si de què? Em diguessis l'Antoni, que penca tot el dia com un negre al meu costat. És diferent. I tant. Un ajuda a replegar-los i l'altre els escampa, vet-ho aquí. Menys més content, sempre amb aquesta cara de tres déus. Però ja ho veus, no va ser tu que va voler que estudiés. No eres tu qui sempre deies que volies tenir un home de carrera a la família. Sí, jo vull que tingui carrera, però no sé, no sé, és tan estrany. Mai no saps si quan el guanyes i quan el perds. A vegades em fa por que no em farà res de bo, aquest noi. Diuen que no té un pèl de totxo, però no sé. Ja ho veu. Va, que se'ns fa tard! De debò estàs bé, Rosa? Sí, bé, estic aquí. Sova, mare. Bé, fill, bé. Abrigueu-vos bé, que ha de fer molt fred. L'entreseta, que fa aquest dolor. Ai, malament. Malament? Merda, tens, Malinci. Fa molt temps, eh? Ahir al nit vaig anar a mirar el mar a la darrera hora. No sé com es cobrava tot. En molts llocs l'havia coberta de sorra. I fins i tot a la part de llevant era descalçada i em penjava un tros. Suposo que aquí era amunt la trobarem colgada fins al muntany. L'art pica de valent i em fa por el tros de la musclera, que està molt descarnat. Sí, pila de jornals perduts. Voldreu alguna cosa més? Va, escolta, nen, que jo estic nerviós i no sé què haurà passat. Fotut de secretament no vol parar, tu, ser. Falla't. Noi, sí. Bon dia.
quan els homes porten mala lluna, vés-los amb bons dies i amb compliments i t'engegaran més lluny d'on es pon el sol. Diades així, no? No estan per rocs, els homes. Quin espectacle! No m'acabava de creure que una cosa així fos possible. La senyora Pasqual, oi? Perdoni que em presenti, sóc en Pere d'Otres. A vostè, esclar, el meu nom no li diu res, però sóc parent del seu marit. Als seus peus, senyora. Com li deia, que no m'acabava de creure que una cosa així fos possible. Enmig del carrer més important del poble, tot d'una després d'un xàfec, aparegués un riu impetuós amb aquestes grans onades i amb aquest brugit que fa. Sent la forta bravada de la terra mullada, la riera baixa plena d'ample en ample. Més que aigua, sembla una torrentada de llotim espès que vertiginosament davalla pel fort desnivell. Veu? El corrent de tant en tant s'infla, puja, escargola en dos o tres bots que s'encabriten en una rabiosa muntanya d'escuma bruta. No sembla pas real. Ara ja no plou. La rierada s'anirà primant fins a convertir-se en un rierol. És la gran netejada periòdica. Tot el que els homes es treuen del damunt i abandonen per rials i rieres. Tot baixa tomballons entre sorra i aigua avall, camí del mar. És la gran vomitar. Quin espectacle més interessant. Interessant? Senyor Jauré, em permet que li presenti la senyora Pasqual? Senyora Pasqual, aquí té el nostre gran empresari constructor del port de refugi. Avui és un dia dolent per ells. Sí, per nosaltres no és un espectacle interessant. Cregui'm que ho sento. Comprenc que per vostès es tracta d'un gran contratemps. N'havia sentit parlar molt de les rierades del Pareny. La família del meu marit era d'aquí. Els Pasqual no només eren d'aquí, sinó que varen ajudar a fer la vila tal i com és. Un gran nom entre la nostra gent del mar. Ja ho veu, senyor Jauré, sóc una maranyenca gairebé. Bona feina ens espera. Em van obligar a passar la meva vida a les vagonetes per sota el pont del carril, just a nivell de la platja, completament exposada als temporals, que li sembla. Devien tenir les seves raons, per mi aquesta solució em costa lluny de la cara. Sento molt que toquin dificultats. Vostè està nerviós i irritat pel temporal. Mira, m'irrita el temporal. A mi el que m'irrita són els obstacles absurds, sobrers, els capritxos d'un món d'inútils que en aquest país ni fan ni deixen fer. Ni treballen ni deixen treballar. Senyor Jaurés, vingui, puiti! Què tens tu ara? Jo? Jo res no tinc. És la senyora que ha tingut una nena. Quina edat diu que té el senyor Jaurés? Ell deu anar pels 60 i ella deu rondar els 50. I te dis, placui. Aquí tens l'adreça de l'agència. L'agència de què? Perquè la graciació t'impedi l'Antoni de la Pedrera. Moltes coses que hi vagi la teva mare. Tu estàs acostumat a això sovint a Barcelona. Però què en sé jo, Tallines? No cal que en sàpiga res. Tu presentes aquest paper i et portes la nit a casa. No, això era Galícia, no s'ha pogut mai un record de món. Tot està resolt, no s'ha de fer més que dur. Però veu vostè mateix que és ridícul que jo vagi a Barcelona a buscar una vida. Per què no hi va la traseta? La traseta és per la nit. La traseta sola no hi sap anar per Barcelona. I no em facis perdre la paciència. Que la teva mare no té llet i la teva germana passa gana. Sempre sóc idiota. Crido, però sempre acabo fent el que vol el pare. Jo havia d'haver-li dit, miri, si vol una dida, que li porti el regadet. Com el dia del naixement. Ni que ni anava ni venia. Va ser el matí del temporal. El pare i l'Antoni se n'acabaven d'anar a treballar. La traseta nerviosa em va despertar. Enric, Enric, la teva mare. Estem sols. Vés a buscar la llevadora. Ella és l'única que ens pot ajudar de debò. Després vaig anar a vora llit de la mare. Tenia els ulls grans, oberts, sofrents. Vaig mirar la cara suada de la mare. Allà era néixer. I jo em tregirat d'esquena. Encara tenia les mans de la mare entre les meves.
Ara eren com mortes, passives, velles. Era una vella. Una vella que acabava de parir. I com que la mare no té llet i jo tinc un abonament per anar i tornar de Barcelona, m'haig d'acostar a l'agència a buscar una vida. Un ofici ben estrany, el de dir. La mare es va adreçar a una agència de Barcelona i aquesta al cap d'uns dies va respondre que tenia tantes vides. No recordo quantes a la seva disposició. Com qui demana cables. En van triar una de Bretanya. Una tal Carmínia Cisantes, natural del Guinxo, de la parròquia de Santa Maria del Guinxo. Una noia sana. 23 anys. Encendre l'escalfapanxes. Podríem aprofitar un dia plujós com avui per fer el darrer foc de la temporada. Què hi dius? No tinc fred. És més, trobo que fa calor. Però és que són tan boniques les flames i acompanyen tant. No vols donar-me aquest gust, Jaume? Si vols. Encara que mira, si no et fa res, m'esperen el cafè. M'agradaria que et quedessis un xic més avui. Com vulguis. Sí, fa calor. Obriré la finestra. No, no cal. Jaume, seu, sisplau, no t'estiguis dret. M'has ensucrat massa el cafè. Que no ho saps, que només prenc un terròs de sucre? Perdona, això té remei. Sobretot oblidar quants terrossos t'agraden el cafè. Si això ho fessin més sovint... És igual, ja està bé. El mar és tèrbol i el cel tapat. Voldria batre la muralla de paper que ens separa. Més cafè, Jaume? No, me n'he d'anar. Una estona més, sisplau. Jaume, per favor. Què et passa ara? T'he dit diverses vegades que últimament t'abandones. No hi ha cap mena de necessitat de fer soroll quan em veu. Que és que no puc fer el que em dóna la gana a casa meva. No t'agrada la meva manera de veure. Per què m'invites a fer-te companyia?
Et deus ensupir molt que em vulguis tenir tan a prop. Ho sento. Les ganes de venir a viure aquesta bassa de poble varen ser teves. Ara s'avorreix la senyora. Ara fins i tot vol jugar la parella ben avinguda. Tens que sóc una criatura jo perquè m'hagis d'ensenyar a veure? Em rebenten els teus aires! Jaume, no cridis! Serà millor que te'n vagis al cafè amb els teus amigons com la púrria del poble. Em fas fàstic! És a la merda! Està en ple procés de vulgarització. No solament és brusc i malagradós amb mi, sinó que les paraulotes dels seus amigons de cafè sovint li venen els llavis. La pena de veure com abandonen les formes més elementals de la politesa taula. És penós de constatar fins a quin punt es deixa influir per la vida de poble en la seva expressió més baixa. Jaume té raó. Sóc jo qui no té. Sóc jo qui vol acompanyar-se. Sóc jo qui no sap conjugar amb el verb retirar-se. Jaume n'ha sabut més. Ara aquí ell és el més fort. En canvi jo, quina compensació he trobat en la vida del poble. Senyor Pasqual, se seu amb nosaltres? Segui, segui, senyor Pasqual, segui! Dóna-li cartes que li toca ara de portar sort. Ara, té més sort que les bruixes. Jugo! Sóc el senyor Pasqual. A la seva salut! El senyor Pasqual convida tothom. I jo ho apunto tot a la llista de la meva llibreta. El senyor Pasqual no paga mai el que demana. Ha introduït aquest sistema del cafè del menestral. Paga el cap de setmana o del mes. Paga quan vol. I ningú no l'apressa. Jo, com més llarga és la llista, menys pressa tinc que cobrar. Vols deixar en pau el maleït rellotge, noi? Enric s'ha posat molt estudiós. Es passa les tardes damunt dels llibres. L'estor que portes, plegues? Realment ets l'home de la llet, tu! Jo crec que no hauria de guanyar mai. Diuen que afortunat en l'amor. Ah, noi, aquestes bromes, un dia engegaris amb el... No, Marco, no. El conec. Callarà com un mort. No li convé d'entendre que tots sabem de què va. Ah, però creieu de veritat que s'entén amb la vida de la seva germana? Mira, jo només et puc dir una cosa. Que m'agradaria estar a la seva pell. M'agradaria que és veritat? Va, Marco, no fotis. Tu sempre la lluna. Ella és una dona molt ferma, i ell no deixa res per bé. Oh. I a domicili, tu! A domicili! Xauri, seu que reparteixo. He tingut un dia de sort avui. Mentre el senyor Pasqual se'ns assegui a la taula tarda i nit, tot anirà bé. Dóna gust jugar amb ell. O més aviat contra ella. En realitat, tota la taula juga contra ella. I benvingut sigui. Quin cel més estrellat. I la Carminya. I aquelles indirectes tan directes? Però com han pogut endivinar-ho? En Colla és un porc i en Gallofré un altre. 32 peles. Una vinya, aquest senyor Pasqual. Deu tenir molts diners. Convida, perd i paga. Perfecte. La Carminya. El primer en sospitava ser llepa de l'Antoni. Hauré de ser prudent, hauré d'anar amb els ulls vius. Ja prou li dic a la Carminya que el pare es malfia. Però almenys la Carminya no em fa discursos. És blanca i sempre té la pell calenta.
Tu no em baixaves i jo queria subir. Avui no estic trompa. Més content, alegre. 32 penes. I uns quants collars també. El senyor Pasqual és un gran home. Perd i encara ens convida. No fem soroll. El gos de l'Antoni ens podria sentir. Una dida a punt de ser munyida. Amo-te. Tenyo-te en el corazón. Lembras cando tu viniches buscando a Barcelona? Eu pensaba que tu era o pai da menina a que lle había de dar o peito. Inda agora, gosto de pensar que é tua. E algunhas veces, eu chego a pensar que a nena tamén é miña. Que filla nosa, que filla de non los dos. Barato, perdot, sóc com un animal caçat. L'Antoni el gos i el pare el caçador. Deus estar satisfet, eh? I jo que pensava que les teves porqueries les deixaves fora de casa. Que no t'atreviries mai a embolicar-nos a la teva mare i a mi les teves aventures de perdot. Porca fastigosa! Tu, a la teva habitació ja pots passar el farcell. Ja és que no m'has entès? Ja ho veig. Adéu, també, adéu, adéu. Tu quedes. Sí, el gos que es quedi. Només li falta la cadena i el collar. Que s'ha content que li fa aquesta pobra mare. Aquesta desgraciada que al capdavall està sota el meu sostre. Què dirà la gent? Pensa fer un sermó? La família, sempre la família, i què dirà la gent? Vet aquí el que el preocupa. Ets un inconscient, però acabaràs fet un perdonant. La teva mare haurà de criar la nena en biberó. En aquest temps se li ha retirat la llet. La poca que tenia. Acabaré fet un perdonant, però el gos de l'Antoni ni una paraula. Tu! Quantes nits t'has passat espiant-me? Retira el que m'acabes de dir. Per la teva mare aniria al carrer ara mateix. Dones així són un perill per una família com cal. Però jo no vull escàndols. No em convenen ara. A mi el que em convenen és quietud. Quietud que duri. Això sí, la Carminya sortirà d'aquesta casa, a la quieta, sense fer soroll. Però sortirà! Escriurem a l'agència i donarem qualsevol excusa. Però aquí no la vull. Aquesta és una casa de seny. A la Carminya ens la traurem de sobre. A la quieta! Perquè aquesta és una casa decent. El senyor Jauré és també decent. Ell pel seu gust se l'atreuria a dir-li el nom del porc, però no li convenen escàndols ara al senyor Jauré. No te'n dones vergonya de ficar-te llit en la dina de la teva germana? De veus que una cosa així et podria perjudicar per tota la vida? Vols que t'ajudi a treure-la o te la tregui jo tot sol? Com que ets tan decent tu, certes feines més val que te les facin els altres, els perduts. I tu decent. Tu decent perquè el teu mal no vols soroll. I què penses fer? Jo? Tu. No penso fer res. Se parla amb aquesta mossa. Diu que se'n vagi per les dunes. Però si tu hauries de ser el primer interessat a evitar les cartes... Jo no estic interessat en evitar les cartes. Però vols obligar a fotre-la fora? Aquesta casa és seva. Et negues a demanar la Carminya que foti el cap d'aquesta casa? Vols que t'ho demani d'una altra manera? M'amenaça? Hem anat massa cops a trompades perquè em puguis fer por. Et fas vell. De petit encara em deixaves el cos morat. A fi de bé, esclar, perquè fos una mà de profit. Però ara et costaria més marcar-me la cara. Ara només et queda la decència i les ganes de pujar. Ets un vell estimós. Vols demanar a la Carminya que foti el cap d'aquesta casa, sí o no? No! Està bé, està bé. Tu encara no ho coneixes. Et penses que no sóc capaç de fotre-la fora ja mateix? Tu, agafa la porta i fot el camp d'aquesta casa ja mateix! Vinga, fora d'aquí! Espera, Carminya! Ja vinc amb tu! Per què dius, Breto? Que me'n vaig d'aquesta casa! T'has tornat boig? I per què anaràs a l'Ambella? Perquè li he fet un fill i perquè m'hi vull casar. Casar? Té una solució millor, vostè? Casem la Carminya amb un bon mosso i que em facin padrí de la criatura. És així com vol que sigui advocat i em guardi la bragueta per un ric i sant matrimoni?
Salut, Enric, i companyia. Sembla que tens mal vent, xicot. Que et passa alguna? No, res. Bé, si no et fa res, jo seguiré treballant, veus? Aquesta és la primera tria. Primer se't separen els bocins tendres que els porcs i gallines poden cruspir-se. Després paro un compte amb els vidres, els plats i les cassoles trencades que les mestresses ho foten tot en mar i no els ve d'un pam. Amb això se'n fa un munt. Amb els ferros i les llaunes, un altre. Els draps i papers són pel drapaire que els paguen. Només el que queda és bo per podrir. El pare ens ha tret de casa. Refot? Ei, jo no m'hi he volgut quedar si traia la carnilla. I ara què fareu? Ens casarem. No, home, això no t'ho demano pas. Vull dir que de moment, si no teniu un altre lloc, us podeu quedar aquí. Som pobres. Però sempre podem posar un parell de plats més a taula. I a cada plat, bona o passadora, sempre hi trobareu vianda. Gràcies, però no us vull enganyar amb el pare. Ah, està furiós. No, ja tenim el pa per ti. Ja deus saber que ton pare em va traspassar el negoci de les escombraries. Ara li pago el lloguer de la vinya i en pau. Amb el negoci dels morts ha fet una altra companyia. Jo li meno el cotxe a tant la carretada, per dir, a tant el mort. Sóc en terra morts i escombriaire, sí. Dos bons oficis. Dos oficis que, a més, fan pensar que fet i fet venen a ser el mateix. En terra morts i escombriaire. Els homes som això, el capdavall brossa. Merda d'això i merda del rei! Perdoneu, perdoneu. Que si veig que si segueixo per aquest camí, us acabaré parlant de la República Federal i de la Partidora. Carmeta! Carmeta! Ai, què vols? Enric, i companyia. Porta'ls al farcell a l'habitació del darrere, es queden a viure amb nosaltres. Bé, tal com ho saps, eh? Ja. Noi, en temps del teu avi, els crostes tenien. Quatre cavalls, dues tartanes, quatre carros i el cotxe dels morts. Passa, passa. Han prosperat molt des d'aleshores, els crostres. O més ben dit, hauria de dir jaurès. Fins ara, l'he cridat perquè necessito el seu ajut en una missió delicada. Ei, com sempre. Vostè dirà. Sí, jo diré. Què diuen de Jules Popoma? Però no m'havia dit que parlarien de la festa major d'enguany. Vostè contesti i deixi-me a mi la iniciativa de la conversa. Què diuen de Jules Popoma? Veurà la campanada del fill. No m'interessa el fill i els seus assumptes de Faldigues. Allà ell. He sentit dir que està un bon xic atrapat. Hi ha qui assegura que quan van prendre les obres del port va estirar més el braç que la mà. Ha hagut d'hipotecar, recórrer préstecs... De totes maneres, l'actitud del fill... Tornem-hi, el fill no hi té res a veure amb tot això. Senyor alcalde, em sembla que està en un greu error. En Jaurés tenia posades totes les seves esperances en el seu fill petit. Volia que fos advocat. Comprendrà que veient-lo convertit en un trinxeraire, això ha contribuït a desinflar-lo. Hi ha qui assegura que està ben desenganyat i que vol plegar. Fins i tot hi ha qui diu que vol deixar les obres del port. Veu, aquest és el perill. Aquí podia arribar. Doncs a mi em sembla que aquest és el millor dels camins. O potser el camí menys dolent en el pedregant que es troba. Com deien els antics, mínima de malis. Ai, senyor d'altres. Vostè sap moltes coses de l'any de la Picó, però no veuria un bon debat al seu propi nas. A veure, per què es pensa que jo em vaig llançar amb cos i ànim el projecte del port de refugi del Maret? Obtenir que el govern s'interessés per un port de refugi aquí, al Mareny, sense res a refugiar, sense una mala barca, com aquell que dic. Va ser una feina de prestidigitació. I aquesta feina, no puc ben dir, va ser meva. Meva, exclusivament. Bé, vostè també va aportar-hi les seves pedretes,
No vull pas per deixar-me de res. Però la feina de Jaurés i la feina de vostè tenen res a veure amb les meves gestions. Aleshores, senyor Dotres, vostè es pensa que jo tot això ho vaig fer d'una manera desinteressada? Home, digue-la, mira! No sigui fleuma, ja es va sedant vostè. Miri, aquí al Barenc, les úniques persones interessades en aquest port de refugi som vostè, en Crostes i jo, i tots per motius diferents. Vostè somia amb ximpanies de dones passades. En Jaurés vol unes les butxaques. I jo... I vostè? Home, és difícil d'endevinar. Jo sóc un polític, un home amb ganes de fer coses i de presumir. Miri, per estar que vulgui semblar-li, a mi la política local no em té res. A mi el passat, el present i el futur del Barenc els hi ben regalo. Ho comprenc. Àquila non capit musques. Vostè ja sap la meva opinió sobre el nostre poble. Fa bonic de lluny estant. I quan dic de lluny, vull dir des de Barcelona o potser des de Madrid. Ja ho comprenc. Per vostè, senyor Massana, el port podria representar l'acte de diputat provincial primer. Mal m'està el dir-ho. Però a mi, tant a Barcelona com a Madrid, em coneixen com l'home del port del Marec. Un home d'empeta. Així es vol deixar diners en Jaurés? No, no, no. De diners ni parlar-ne. No en tinc. Però si en tingués, tampoc els faria malbé d'aquesta manera. La cosa és molt més complicada. Sap que li deixi que parlaríem de la festa major? Doncs parlem. Miri, es tracta d'organitzar una gran campanya que faci la sensació que el Marenc i tot el seu partit judicial al darrere només somien en veure acabades les obres d'aquest diantre de port. Vagi, vagi. D'altres ja pagarà. Les 15.000 dels interessos de les hipoteques d'aquest any fan 300.000 pessetes. 60.000 duros. 60.000 duros. Mare, si el govern ens fes algun lliurament. Algun lliurament? Creus que no ens deuen tota la feina acabada? Això sí, he de complir el peu de la lletra. Bona pedra, d'aquest pes, d'aquesta vida, tantes i tantes dures en tants dies. He complert jo. Doncs si és així que el govern paga, es deixin a raons, home. Tornaré a començar un altre tram. Tinc una nova pedrera en paraulada, ja ho saps tu. Demana el ruïm de la cara, els de Can Xicó. Saben que la necessito, aquella pedra, i me la fan pagar. Jo compleixo que pagui. Això seria joganet i la farem a cremar la sang, si maleïda sigui. Això és justícia? Ara és la llei de l'embut. 60.000 d'euros. És que els hi puc dir a les colles de treballadors, torneu un altre dia? Ai, mort. Per si no n'hi havia prou d'entrampar-me fins al coll, el boig de l'Enric es vol casar amb la Dida i es passeja amb en Badó dalt del carro de les escombraries. No, vostè, es passi, passi. Perdoni, em temo que venim a destorbar, oi? No, l'Antoni repassava amb un xic de paperassa perquè els dies feiners no ens va, però ja, ja havíem acabat. Aquests homes d'acció... Fins i tot els diumenges han de treballar. No saben estar-se mai quiets. I què comptaven? La pedra que han tirat al mar? La que encara hi hauran de bucar? Segui, segui. Gràcies. Vostè, senyor Dotres, vol saber què comptàvem, oi? S'equivoca, no? Jo porto el compte de tot. Vol saber? La pedra que em porto llançada al mar? Mirin, el primer tram
van ser 14.000 tones. L'enverinament han sigut 29.000. I aviat seran 40.000. I no hi ha d'estops. Ja és pedra. Ja és plata, deu voler dir. Perquè a mi entre una cosa i l'altra, tirar aquesta pedra al mar em costa 60.000 duros de perla. No digui el que comptava jo, com vostès han arribat. Sí, Jaurés, jo en certa manera em sento un xic responsable d'haver-lo empès a que se'n prengués les obres del port. Les obres del port no me les vaig emprendre perquè em empenyés. Me les vaig emprendre perquè em van semblar un bon negoci. I ho seria si part i part complissin els seus compromisos. M'agrada que enfoqui el problema d'una manera tan realista. Miri, estem sols i ho podem dir. Ens hem passat la tarda, el senyor Dotes i jo, urdint una maquinació amistosa. Aquest any el senyor Jaurés m'hauria de fer, i s'hauria de fer vostè mateix, un gran favor. Tota la vila ho veuria en bojo. Aquest any hauria d'acceptar ser el pandurista a la processó de la nostra festa. Per això se'm passa tota la tarda preparant-me una ratera. No és que els vulgui criticar, no, però... A mi m'agrada un formatge més gustós, una cansalada més viada. Això és una rata amb grans bigotis, senyor alcalde, i no un ratolí de rebost. Jo de vostè no em tancaria d'aquesta manera. Pensi que, de fet, portar el pendó a la processó de la nostra festa major ha estat de sempre una mena d'investidura, una espècie d'ingrés al patriciat de la vida. Gràcies pel honor. L'altre, si això m'ho haguessin dit un altre moment, tal vegada aquesta proposta m'hagués impressionat molt, però no, ens agraeixo, però no per tirar a mi. Em sembla que ens hem desviat una mica de la qüestió. En poques paraules, senyor Jaurés, jo necessito passejar amb bombo i platerets l'home que aquí el Mareny representa el port. I aquest home és vostè. Que no digui que jo sóc una espècie de capità aranya, jo mateix li faré de cordonista a l'esquerra i cedirem la dreta al president de la Diputació. A més, el senyor Dotres ens parlava de fer com una espècie d'inauguració simbòlica del port. Bé, això ha estat una idea digna. Remenant papers, ja fa temps, vaig veure que aquest any, precisament aquest any, em fa ser que el valer Virgen del Mar sortia de les drassanes del Maret. He pensat que seria una cerimònia bonica, emocionant, que la vila tributés un sentit homenatge en aquest valer que, sortosament, encara navega. Deixi's estar de romar, Susana. Un valer que al cap de 100 anys navega no es mereix cap homenatge. El que es mereix és una bona multa, o bé que se l'estén. Però, en fi, per una vegada la vida, aquestes fustotes podrides hauran servit d'alguna cosa. Mira, senyor Jaurés, pensem organitzar unes grans festes sàudiques. Invitaré les autoritats de Barcelona a l'ermita del Calvari, es dirà missa de cara al mar, i el valer serà beneït en entrar al seu segon segle de vida. Ah, i farem focs artificials a l'escullera. Tot aquest rebombori al voltant del port pot ser que creï un ambient favorable a favor seu, senyor Jaurés. I pot ser que la cosa vista des de lluny estant, bullir des de Madrid, faci el seu efecte. I pot ser que vostè toqui alguns pístens d'aquests que se li deuen. I miri, qui dia passa, any en ve. Molt bé, home, molt bé. O sigui que per cobrar no em basta haver treballat de sol a sol com una mula, no. He de fer, a més, els ninots amunt i avant de la riera. No digui això, sisplau! Cari, veig que està entrant el borró, senyor Jaurés. I per què, com que seria massa que li demanés, és el costum que vostè mateix es pagués la festa. Sí, sí, és el costum. Jo em comprometo que l'Ajuntament, per una sola vegada, i que mai es pugui invocar com a precedent, voti una consignació en favor de la qual ni vostè ni jo ens haguem de gratar la butxaca. Com per veure, senyor Jaurés, el pas és dit, però li asseguro que la festa major d'enguany es parlarà del port del Mareny i dels homes que l'han, que dic que l'hem fet possible. Què? Què me'n diu ara, senyor Jaurés? Així m'agrada, home, així m'agrada. Serà una festa major digna del parell.
Señorita, perdone. Un joven trae al señor. Bien, yo diría que un poco mareado. Es queixa que el fetge li fa mal. Si vol, el puc ficar al llit. No cal, gràcies. Maruja, porta un pijama net, sisplau. Sola. Si vol, puc avisar el metge. El metge? Sí, ja li he dit que es queixa que el fetge li fa mal. No ha begut més que altres tardes. No, cal, gràcies. Molt agraïda. Doncs passi bé. Maruja, acompanya el senyor. Perdoni'm que no l'acompanyi jo mateixa. Ja veu que no puc. No cal, no es molesti. Conec el camí. Cabaneta. No le he preguntat el nom. ¿A quién? ¿A ese chalao? ¿Por qué chalao? ¿No lo conoce usted? Es un muchacho muy raro, el hijo menor de ese señor que construyó el puerto. ¿De veras no he oído hablar de él? ¿De qué lo conoces tú? Pues por la basura. ¿Por la basura? Sí, señorita. Era estudiante, pero ahora recoge la basura con un viejo. Otro chalao que dice que los ricos y los pobres somos todos iguales. Imagínese a la señorita, iguales ricos y pobres. Vaya tío Guasón, si lo sabré yo. Ah, y además trae el hielo en un camión. ¿Qué, Abel? No, señorita, el joven, Enric. Però si fins i tot li saps el nom. Todas sabemos su nombre. Él será lo que quiera, pero simpatía, a simpatía nadie le gana. Eso. Cuando no trae la negra. Porque cuando trae la negra, entonces no hay quien lo aguante. Una Ay, menada... Pero Maruja, basta de chismes. Estimada Anna, si algú m'hagués dit en els nostres anys universitaris que tu, la meva millor amiga, tens a venir, deixaries de contestar les meves cartes, no ho hauria cregut. M'has deixat sola, pitjor que sola, abandonada. Et diràs a la lectura d'aquesta carta, Angelina és l'eterna adolescent, no ha madurat, li pesa la soledat. Com ella bé reconeix, no sap conjugar el verb retirar-se. O potser et diràs, Angelina, la noia lúcida, antisentimental, que va fer un casament de cap, està penedida. No tenia ni idea que casar-se amb algú sense idees compartides ni afinitat de gustos equival a una eterna i desemparada solitud. Señorita, perdone. Pregunta por el señor. Perdoni que la molesti. Veurà, jo venia a parlar amb el seu marit. Com que fa dies que no es presenta pel cafè... El senyor Pasqual no es presenta al cafè, perquè és aquí. Ah, bé, sí, ho havia sentit a dir. Però, esclar, la gent diu tantes coses, oi?
Veurà, a mi resulta que el seu marit em treu algunes cosetes i jo, la veritat, vaig una mica curt. Veurà, el seu marit és capritxós i convida i tot puja. Són capses de puros, xampanys, conyacs, cerveses... Vaja, que tot puja... I ja quant suma el deute? 4.000 pessetes. Bé, passeta endavant, passeta enrere. Ja sé que per vostè és poc, però per mi... No es preocupi, porti'm els comprovants, les factures, el que sigui. Ah, no hi ha comprovants que valgui, senyora. Veurà, ell demana i nosaltres servim. És un bon client, sí, el seu clar. Marit. Però bé, vostè deu tenir alguna llibreta, algun paper? Bé, sí, esclar, alguna cosa trobarem apuntant, no s'amoïni. Però veurà, resulta que el seu marit també deu altres coses. Els jugadors de la partida de pòquer, ai, nois joves, sense experiència que no s'atreveixen a demanar-li a ell mateix. I m'ha dit, home, ja que hi vas tu... Miri, porti'm els comprovants. I aquests joves que no es preocupin, que tots cobraran naturalment. Em podria dir els noms, sisplau? No cal que sigui. Els noms, per favor. Sí, ja l'he dit abans, són nois joves, estudiants, en Colla, en Gallofré, en Jaurés i en Pablo, mai de Correus. Vaja, ells m'ho han demanat. Esclar, que ara són capaços de negar-ho, però... Ja li dic, porti'm els comprovants, les factures o el que sigui. Ara veu. Passi-ho bé, passi-ho bé, senyor, passi-ho bé. Passi-ho bé. Els pobles tots se sap. I el que no se sap, s'inventa. Fa uns dies, un noi tímid i brutal va portar en Jaume a casa després d'un atac de fetge. Pel que em va explicar una de les meves cambreres, es veu que és una mena d'ídol de les minyones de servei. Explica aquesta adoració que em senten per ell les històries que em corren pel poble. Especialment l'haver fugit amb la vida d'una germana seva, les baralles amb el seu pare i la decisió de deixar la carrera d'advocat per posar-se a recollir escombraries. Comprendràs que per una minyona de servei no necessita res més per entendrir-se i que en el fons totes aspiren a ser raptades per un tipus així, una mena de príncep escombriaire. Visca la festa major! Ja el tenim aquí! Gran programa de les festes del Marell, allò del mostre excels patró! Atenció, maranyens de tota la vida! Esteu preparats per fer la gran xerinola? Estrenarem sabates i vestits i fins ens canviarem la samarreta! Adéu! Cercavila de gegants i els nans recorrerà els carrers de la vila després de saludar les nostres autoritats. Som-hi, Carleta! A saludar les nostres autoritats! Josep Jaurés i Sala. Ah! El noi de Can Crosta. Hauries d'haver vist el teu pare. Mira, si el meu pare ha de fer els ninots, per mi que no se n'estigui. Amb la peça llarga i un senyoràs a cada banda, feia goig de veure. Costava creure que aquell senyor fos un noi Crosta. Amb perdó, sigui dit. Ara, que si vols que et sigui franca, no semblava fer-li gaire gràcia tota aquella moixigalla. Gens de dir que... Caminava a poc, com aquell que anés amb bastió al poble. L'altre. I aquell
El primer avís! Comencen els focs! Sí. Anem al turó, hi ha més bona vista! Reus, anem, tornem amb els focs! Ei! Tu no vens? Ara vinc, m'acabo el collet. Bé. Enric, què tens, neno meu? Oh, Carminya, deixa'm estar, estic perfectament. Ara vinc. Anda, carall! Merda! La dona més bèstia. La dona que podia semblar més abjecta al meu pare, eres tu. Una menestrala sense altre dot que la camisa que portés a sobre, ja hauria estat greu. Una noia de fàbrica amb furtó d'oli de màquines t'acostaria al desastre. Una minyona seria la fi del món. Però una dita. La Carminya ho és tot plegat. Greu, desastrós i la fi del món. I a més fa patada de riure. Senyor Xaurés, puja. Puja tan amunt com vulguis, però quan acabi la festa en el teu honor i glòria, jo seguiré sent l'home del gel, l'home de les escombraries, com l'avi. Sí, senyor Xaurés, el seu pare també era l'home de les escombraries. Li agradava anar de casa en casa i tocar la trompeta a les orelles de les mosses. I encara li agradava més entrar a la cuina amb l'excusa de recollir la galleda i arraconar la minyona a la carbonera. I era divertit, l'avi. M'agradava. Però ara ja ho veus. Sóc el teu pallasso. Jo vaig avall quan tu t'enfiles. Jo caic quan tu t'enganes. I enmig de les escombraries, mentre tu et vesteixes de senyor amb la peça llarga. Segur que tant en coll com en Galloflé arriben de mi. I aquests es pensen que sóc prou ruc com per fer. Mira, de les escombraries i el gel no em fa massa cabal. Diuen, són excentristes a l'Enric, ja li passarà. Però això de casar-te amb la Carminya, esclar. Si caso amb la Carminya sóc un collotat. Si la tombo pel racons, llavors sóc un nen molt viu i simpàtic. Mira, m'ha entrat una gran mandra i mai trobaré el moment de casar-me amb la Carminya. I el seu embaràs? L'embaràs. Al meu pare li vaig fer creure que li havia fet un fill. I era per això que volia casar-me. Què ho vaig fer, llavors? Doncs no ho sé, per enfurismar-la més, per fer més drama. Però mira, Paco, no et preocupis per la Carminya. La Carminya ocupa unes hores de la meva vida. Uns mesos a tot estirar. Què? Anem a Can Pasqual avui o no? Bé, hi vam quedar. Per cert, Enric, quines miraretes, no, amb la senyora Pasqual? Jo? Ella no treu l'ull de sobre, la veritat. No deixeu de mirar-vos.
Però vigila que en Coy també se n'ha adonat. Ahir m'ho comentava i ja saps com és aquell. Aquell mostela de Coy. Quina merda! Però és que a vegades m'haig d'aguantar les ganes de mirar-la fins al final de la partida. Potser jo que tenia un moment. Els seus ulls són allà, hi penso. Potser no m'hi tindrà la cita. Potser tot van ser imaginacions meves i no ho repetirà mai més. Però ella bé mirava. Això no estic segur, i no un dia, no. Sinó molts dies. Hola, nois. Què? Anem a cap a escola avui, no? Ui, això pregunta-li en Gallofré. Però què et passa, tu, amb els Pasqual? Què et passa? Que m'empafa. Ei, som-hi. Més ben dit, ell no. Ell és un home com cal i trempat, no gasta fums. No, ella. Estic dit dels seus escarafalls i d'aquell nas arrufant que sembla que hagin sumat merda. Tota la tarda i vigilant-nos. Un altre copete, senyor Coy. Tasti aquesta pasta, senyor Gallofré. A tu t'agrada que et diguin senyor Jaurès? Mira, a mi te'n me fa. Doncs jo la trobo molt educada. Perquè ets cursi com ella mateixa, que ja has dit. Ah, doncs a mi aquella bona senyora, cursi o educada, no fa cap nosa. O si me'n fa una mica, trobo que es paga la molèstia. Prenem cafè, i no el suc de castanyes del menestral. Copa i una va, autèntic nou canari. A mitja tarda prenem pernil, dolços, tio Pepe i ell, i això no solament no ens costa res, sinó que encarnem algunes perles cada tarda. És que no sé de què fer. Tot això podem fer el cafè, sense aquell espantall de la senyora Pasqual. Mira, els menestrals, quan algú se't posa darrere, et pots girar i dir-li, noi, això m'ho mirat m'ho dic a pare. O si tens una tarda de pega, dius que portes merda a la sabata i no passa res. O si totes les cartes et van de cara, que tens més gent que una vaca, però que se t'escapi un renec davant d'aquella palla que te n'estirà de veuràs com es fot al carrer. Això sí, amb un dispensi com una casa. Mira, quan ell va estar malalt, encara s'hi podia tenir paciència. Però ara que això està bo, no sé quin punyet anem a fer en aquella casa. Estic segur que el mateix senyor Pasqual s'estima més de jugar amb nosaltres al cafè. Jo crec que la seva dona el cuida. I anem o no hi anem? Jo no. Jo crec que seria una desatenció en anar-hi. Deixa't de desatencions, tu, ara. Si no hi anem, el senyor Pasqual acabarà tornant al cafè i encara ens darà les gràcies. Mira, prou, gent, si qui es vulgui quedar, que es quedi. I tu no eres partidari del cafè i copa i puc. Oi, encara ho sóc. Però ben mirat, té raó que hi fred. Nois, cafè, copa i puro no ens faltaran enlloc. Ara, no vull que et digui que sóc un mal amic. No vull que et quedi sol amb la senyora Pasqual. Què vols dir amb això? Res, el que passa és que trobo que portes molta pressa, tu. Senyor Pasqual? A la seva salut! Hi fred? Sí. Tu, vols? Sí. No, tu no. Xauri! No. Juguen Jaurès? Enric, jugues o no? Sí, perdó. Qui les vulgui veure, una passeta. Veure? Perquè ara un tio Pepe és un Pasqual. Perdoni, un xicó l'acaba de portar. Diu que és urgent. Per què? Perdona? Hi ha hagut un accident a la pedrera de Can Xicoi. Me n'he d'anar de seguida. Quan deixem el metge em necessites, veu que hi ha un mort i diversos ferits. Compte amb mi, puc servir d'infermer o de practicant, com vulguis. A mi també pots comptar, pel que sigui. A mi tots. Jaume, per què no els acompanyes amb el cotxe? Sí, naturalment. Anem. I tu què? No vens? El cap i la fi és cosa teva, també. Jo? A la pedrera del meu pare? No, ja us ho faré. Un accident a la pedrera nova. Un mort i ferit. Però què se me'n dona a mi un accident fet i fet? Per mi com si es moren tots. Per què no ha anat a la pedrera? No creu que el trobaran a faltar? Per què? Estic renyit amb la meva família. Sí, tots ho sabem. Vostè va deixar la seva família per una vida. Vostè va deixar la seva carrera per repartir gel a domicili i recollir escombraries. Com no vol que no ho sapiguem tot en un poble com aquest? Això no és Barcelona. Per què no seu? Per què no parlem una estona, vostè i jo? Cregui'm, té una oportunitat. No la desaprofiti. No, no, no.
Tots hem tingut la tentació alguna vegada de deixar la casa paterna. Vull dir, de trencar els lligams que ens uneixen a les coses de cada dia. Les coses sabudes, tedioses. Però ja ho veu, Enric, totes les tentatives sempre acaben igual. La paràbola del fill pròdig va ser escrita una vegada per totes. Tot i és necessari. El fill pròdig sempre acaba igual. I com acaba el fill pròdig? Ho sap tan bé com jo. Guardant porcs. Oh, no, no, esperi. No havia acabat. Primer els porcs. Al final de tot, el convit de la reconciliació. El comparo amb el fill pròdig, però exagero. Vostè no ha fugit de la casa paterna. Fugir és anar lluny. No, vostè no ha fugit. Vostè es passeja per davant de la casa paterna perquè vol que el seu pare el vegi, perquè busca la compassió del seu pare. Però quin dret té parlar-me així? Quin sap vostè de mi? Ho veu com no m'equivoco? Vostè s'irrita contra mi perquè li és molt més fàcil que irritar-se contra vostè mateix. O és que potser és la primera vegada que algú li diu la veritat? La veritat. Vostè no s'ha dit mai la veritat. Em té per un infeliç, oi? No hauria de preocupar-se per la meva opinió. No hauria d'importar-li el que els altres opinin de vostè. Vostè és intel·ligent i em comprèn? Deu ser tardíssim. Fosqueja. Bona nit. Bona nit. Sí. Jo tinc codi al meu pare perquè sembla perfecte. He dit sembla, senyora Pasqual. Prengui nota, també. He dit sembla. Jo no puc veure el meu pare perquè personifica l'èxit, l'eficiència, l'exemplaritat social. I jo, mentrestant, copulo amb la dida de la filla dels meus pares. Sí, senyora Pasqual del Dimoni. Sóc un fracassat, una aigua covarda. O si ho prefereix, sóc una pudent i miserable pixarada de gos contra una porta. Vas ben fotut, tu, amb aquest accident. Sembla que portem merda a la sabata. Em vols explicar què fotiu tant a la vora al tall? I la Betelio? I a Carrillo? I a Camps? La Betelio està bé, és una rascada. Només volien ajudar-me. Ajudar-te? Té dos la punyeta, volia, com sempre. I ara diuen que jo tinc la culpa de tot. Que no prenem les degudes per què us hi ha. Però qui us feia costar-vos al tall? Jo us tinc manat un cop encès a la metge. Passi el que passi, encara que s'enfonsi el món, ningú s'ha de moure? Senyor, s'ha de fer el valent, s'ha de fer el merda davant dels homes. Quina culpa tinc jo si una pedra a la metge? Aquí, en Camps? En Camps també, però és poca cosa. Que m'ha fotut és l'altre. En Carrillo? Què té? Què té? Què s'ha buscat? Una pedra de 30 quilos al cap, això... Mort? Què? Ei, mort. I ara tot serà manifestacions i un enterrament de cara a la galeria i perdigots contra els escultors del poble, contra els xucladors de la sang dels obrers. En fi, les bestieses de sempre. No es pot treballar així, home. No es pot treballar així, em falta amb aquesta mirada. I tu com et trobes? Què fa la cama? M'has ben fotut tu amb aquest accident. El pare té raó. L'he ben fotut amb això de l'accident. No feia nada que hi ha fet. Dos quarts i mig de set.
ja vindrà la mare a portar bombes de llet. Mai no n'havia begut tant. Té fill. Aquesta casa no és la mateixa d'ençà que l'Enric va marxar. Tot per una donota. El teu pare l'hauria d'anar a buscar, però tant tu sotés l'un com l'altre. Poc no vindria. Per què? Ben adestada, cansat de viure així, convertit en la riota de tot el poble. Amb les escombraries, el gel i el ximple d'envador de la repartidora. Pobre Enric. Pobre Enric. No, mare, no! Jo no sóc l'Enric, sinó l'Antoni, que tinc una cama sota la pella. I jo aquí fotut. I això què importa? Els petits, l'Enric, sempre volia que els jocs acabessin amb una victòria o amb una derrota. Quina victòria i quina derrota? Mai no l'he entès, l'Enric. Menys que mai ara. Sí, mare, sí. Ho vaig fer perquè aquesta és una casa de ser. I l'Enric encara tant de dies com de nits a l'habitació de la Carmina. I això no ens toca. Pobre Enric! Sota la donota! No estava bé. Thank you.
Un moment, Emeterio. Us he vist treballar. No solament aneu, sinó que feu pencar els altres. Inconvenient. Si voleu, sereu cap de feina dels carregadors. Cap de feina? Vull dir, encarregat d'una secció. No, gràcies. S'estima. Cobrareu més, no cal dir-ho. No. No quiero mandar a mis compañeros a cuenta del burgués. Yo, como los demás. Lo mateix. Tens el temps ara. Los obreros del puerto van presentar unas bases a la empresa. Pero el empresario no tiene prisa. El RAT tiene capital, tiene amigos y se puede dar el gustazo de ser caparrudo e injusto con sus obreros. ¡Pro! El señor Saurés no nos deja hablar. Y yo no quiero que a mí, como representante de los obreros, se me haga callar. Basta de explotación. Señor Saurés, los trabajadores del port van presentar unas bases. ¿Y qué hay que los tinguir, doctor? Yo no puedo examinar cap base para saber de sobres que no puedo pujar ni un céntimo al meu personal. Y menos encara ho faría, sota la coacció de la amenaça. Señor Saurés, no perdem la calma, li prego. Sanitat. Volen treballar, però treballin. Es moren de fam, diuen. I jo de què viuré, si això dura, eh? És que jo no tinc dones ni fills? És que jo puc viure amb l'esquena dreta? Jo he compromès tot el que tinc i tot el que no tinc també en aquest malimport. Jo pago, jo mano. Vosaltres a callar, i munts i a la gàbia, estaríem frescos. Ya lo habéis oído. La empresa continua el pacte de la fam. Aquí sobramos. Sobretot seny, serenitat, la tradició del Marell... Senyor Dofres, deixis estampar amb les seves històries i les seves tradicions. Perquè jo encara crec que és una gran obra aquest port de refugi. Ah, quan sento parlar el senyor Jaurés, i em dic aquest home té més raó que un sant. Però quan sento que l'Emeterio exposa la seva situació, també em dic, aquest home també té de raó, i molta. Aleshores, senyors, això què vol dir? Que hem de trobar una solució, perquè qui guanyarà si el port queda parat? M'ho volen explicar? Qui guanyarà? Qui guanyarà? Ningú. Ningú no hi guanyarà. Ah, com pot ser que hi hagi lluita i destrucció, on hi veig harmonia i col·laboració. Per què, senyors? El treball porta riquesa, i la riquesa porta treball. ¿Harmonía y colaboración con los explotadores del pueblo? Jo sóc un explotador. Ja no te'n recordes qui? Quan vas tenir la dona malalta, qui va pagar els metges i els remeis? Qui te la va fer entrar a l'hospital? Eso es una provocación intolerable. ¡Abajo el explotador! ¡Eh, es un explotador! Miserables desgraciats! ¡Com que fins de puta! Què vols, tu, fill? Senyor! El teu pare? Tranquilitat, o vis aneu buscant fills! Se nos coacciona, vámonos! Aquí sobramos! Sí, ara ja sabem de part de qui està l'autoritat. Senyor Saurés, no hi ha cor! Anem. Tens fora. Gràcies, Enric. Enric, no podem deixar sol el teu pare. Hem de fer costat. Li poden fer mal. És massa orgullós. No us deixaria fer costat per ningú. Que vindran avui? Els cafès fa dies que no obren les portes. Si volen jugar, només ho poden fer a casa. Aquesta vaga els acabarà d'ensorrar. Els Jaurés no se'n sortiran d'aquesta. I què ens hi va, a tu i a mi? Jo només ho sentiria per l'Enric. Però ja saps que l'Enric, les coses de la seva família no li importen. Ja ho vas veure el dia de l'accident. Ni es va moure.
Sí, me'n recordo. Si us plau. Vols estar-te quieta? Diuen que és probable que a l'Antoni li hagin de tallar una cama. Com ho saps? Per en Coll, sap, el seu germà, el metge. Es veu que l'especialista que el va operar no exclou la possibilitat de la gangrena. Si l'Enric no s'interessa ni pel que li pugui passar a la seva pròpia família, per què els altres ens hauríem d'interessar pel que li pugui passar a ell? Li ha d'afectar l'accident de l'Antoni i la situació amb el seu pare. Pots comptar. Vols estar-te quieta, no pares de bellugar, te'n poses nerviós. Me'n vaig a fer un boli. Tan tard? Necessito que em toqui l'aire. Per què no saps quina hora és? Que s'ha perdut per aquests parals, senyora Pasqual? Per què perdut? Soc de Fallera de Mena i m'he dit, aniràs a veure l'Enric a la seva part de salsa. Estàs sol? Tots dormen. Demà s'han d'aixecar d'hora. No com vostè, que demà ho farà quan el cor li digui prou. La veritat, trobo que queda més bé aquí enmig de la porquera que repartint gel a domicili. Jo poso els peus a la feina em crida. Així vostè és l'únic obrer que no fa vaga, suposant que sigui un obrer, esclar. Mira, la gent ha de menjar. En això tothom hi està d'acord. Així vostè és neutral. Permeti'm que li digui que em sembla una neutralitat ben estranya. Cap davall, els interessos dels senyors Jaurés també són els seus interessos. La darrera vegada que vam parlar, que en certa manera també era la primera, li vaig aconsellar que tornés amb la seva família, però vostè es va ofendre. No he canviat de pensament. M'agradaria que em perdonés, però si aquella vegada hagués sabut que el seu germà era un dels ferits i que el seu pare es quedava sol i sense ajut, encara li hagués demanat més vivament que tornés al seu costat. Per què no va veure el seu germà? Sap que... Ah, miri, no em surti amb el meu germà! Que ha de ser operat i potser li hauran de tallar una cama. Com ho sap, això? Per en Coll, el seu amic. Aquest matí m'ho explicava. Es veu que l'especialista... No sé si li agradarà saber-ho, però... Ningú no li dona la raó. Tothom el troba injust i dur. I vostè també? No, a mi m'és igual el que faci o el que no faci. Doncs m'agrada saber-ho. A vostè no li importa el que jo faci i a mi no m'importa el que vostè em pensi. Estem en paus. Jo em pensava, pel que he sentit dir, que vostè era amic dels obrers. Però de què ve això? No em surti amb els obrers ara. Només em faltaria saber que vostè es preocupa per la seva situació. No he vist mai un de prop. Ja sap quina cara fan els seus obrers. A mi té raó. A mi la sort dels obrers no m'importa ni més ni menys que la sort dels altres homes. Simplement no m'agrada veure patir la gent. Els ajudaria per egoisme. Tota forma de sofriment m'altera. I jo ens ajudo el meu pare, el meu germà, el poble i els obrers. I tot perquè vostè estigui contenta, perquè vostè no se'l té. Perquè la senyoreta dormi tranquil·la. Jo no sóc un ànim altruista. Jo no pas com el seu. Em llançaria a ajudar el meu pare per ganes que el port em deixés una fortuna als dits, per enriquir-me. A mi m'agrada molt la riquesa. Jo no sóc feliç sense diners. Sense molts diners. A mi no m'agradaria caure per res del món en la pobresa. En una vida sòrdida, que més endavant li pesarà. Doncs li agraeixo el consell. Au, torni a casa seva i torni tranquil·la. Sí, i vostè a la seva. Vostè ho ha dit, estem en paus. Però m'hagués agradat més estar en guerra. Però esclar, vostè no vol estar en guerra ni amb mi ni amb ningú. S'estima més la pau, la veu sempre, la pau a tota costa. Doncs sap com se'n diu d'un home que vol la pau a tota costa? Però què en sap, vostè, guerres? Si jo la portés a casa els murcians i veiés com viuen... Per què no m'hi porta a veure els seus murcians? Per què? Perquè la senyora Pasqual es digni a repartir la seva caritat a dreta i a esquerra? A passar la seva mà crispada de fàstic per la cara d'una nena amb els ulls rosegats de tracoma? I en canvi de tan bones accions tafanejar com viuen els pobres murcians. Pot parlar-me així? No s'equivoqui, senyora Pasqual. Ens odien, eh? No ens poden ni veure. Ni a vostè, ni a mi, ni al meu pare, ni al poble, ni al port, ni al país. Odien tot i tothom. I tenen raó, senyora Pasqual! No em diguis, senyora Pasqual! Ah!
Ya era hora. Agardeite toda noite. Aquesta vaga només de 4 dies que dura. I si dura gaire més, no sé pas on anirem a comprar la farinassa per donar de menjar als porcs i tot, per les tiracordetes del teu pare. Els obrers també ja em perdonaran, no sé pas què volen. El mateix que els vostres porcs. Menjar! El mateix que música, jo! Vaja, vet aquí el que pensen ara els obrers. El meu temps teníem ideal, per això va com va la qüestió obrera. En lloc d'anar al fons, el problema al fons de la qüestió. No! Menjar! Aquest no és el camí. Primer la República Federal i després ja en parlaré. I mentrestant? Tornem-hi. No sé pas qui us ensenya a la universitat. No veus que tot seran associacions lliures d'obrers i de pagesos? Ah, si ens fessin cas a nosaltres. Enric, que era l'almorzo. Agora mesmo xo paño. Agarda un pouco. Em convé un bany. On vas ara? A la platja. No, i mira cap aquí. Tu has canviat molt, Enric. No ets el mateix davant, sempre amb aquesta cara de tres déus. Voleu parlar de la Carminya? Sí, no, però sí, d'ella també. Fa mesos em vas venir a trobar, me la vas portar a casa, em vas dir que t'hi volies casar. Mira, això serà el que vols fer agraïm-ho. Deixem-ho estar, això. Si no t'hi volies casar, per què me la vas portar a casa? Què pensarà la gent? Jo sóc home de principis, però de moral també en tinc per dar i per vendre. Enric, casa-t'hi d'una vegada. T'equivoques, home. Mira, de vegades, em feia la tria entre les escombraries, burxant amb la forca, tot d'una veig una cosa que brilla i em dic, Badó, avui ja has fet el jornal. I és que he trobat una cullereta de plata. La Carminya és igual, Enric, és com una cullereta de plata enmig d'aquestes escombraries. És una bona noia i t'estima, Enric! No, vaig a banyar, tinc molta calor. No tardaré. L'almorzo, Enric. Enric. Voldria no pensar en res. Que el pare s'enfonsi, sol, abandonat, sense el lleial del meu germà, sense l'etern segon abnegat. Per què era l'Antoni? Jo no pot ajudar-lo. Potser no podrà ajudar-lo mai més. Quedarà inútil, abandonat, veient com en crostes s'enfonsi. No tornaré com el fill pròdic. No tornaré per quedar-me. Veuré l'Antoni. Aniré a veure'l perquè més mal. Més aviat per curiositat. A veure la fila que fa aquella màquina espatllada. Oi tant que tallarà. És que no olores la teva pròpia podridura, germà perfecte? Què em faràs ara de la teva lleialtat coixa? Ets una màquina inútil. Una eina espatllada i sense remei. El senyor Jaurès no es podrà refiar mai més de tu. No. No sento pena. Jo no sóc el fill pròdig. Jo no estic penedit de res. No estic penedit sinó embafat. És molt diferent. Pobre Carminya. Potser sí que ets una cullera de plata. Però la teva sopa embafa, és massa grassa i poses massa carn. Temps raonable, que jo podia dedicar a la Carminya, ja s'ha acabat. Res de fills pròdics. Res de cantar la cançó del penediment. L'Angelina s'equivoca. Ella més o menys irònica imaginava una escena així. Jo obriria la porta i diria, pare, he pecat contra el cel i ja no sóc digne de ser nomenat fill vostre. I ell respondria, mengem i fem un gran convit. Que aquest fill meu era mort i era reviscut. Bravo. Bravíssimo, però no. Acabada la visita, diré adéu-siau. A reveure. Angelina,
Probablement la paràbola del fill pròdig ens va ser explicada d'una vegada per totes i sempre acaba igual. Després dels porcs, el convit. Jo no sóc el fill pròdig. Jo no puc ni vull penedir-me de res.